La Transconca és una marxa i pedalada popular oberta a tothom, un esdeveniment esportiu per visibilitzar les malalties minoritàries. La Transconca surt dels municipis de la Conca d'Òdena, Igualada, Òdena, Jorba, Vilanova del Camí, Santa Margarita de Montbui i Castellolí i acaba a la Pobla de Claramunt. Aquest any, a més, es pot sortir de Capellades i de Carme. Es pot fer a peu, corrent o amb bicicleta. Per això hi haurà diferents itineraris i un recorregut adaptat per donar la possibilitat a tothom per participar-hi. Volem que segueixi essent una festa participativa. Els del Club Excursionista Huacanoia hi han participat conjuntament amb un grup de persones cegues, amb 6 barres, sortint de diferents llocs. De Jorba han sortit una barra amb la Sandra, una barra amb la Gavi i una barra amb el Paco. Després d'Igualada ha sortit una barra amb la Carme. Als dipòsits de Vilanova del Camí ens esperaven una barra amb l'Olga i una barra amb el David. Després d'una bona caminada i uns bons riures, hem arribat tots plegats a la Pobla de Claramunt per gaudir d'un bon entrepà per recuperar forces.